doncs mira que li vaig dir, eh? Sigues puntual. És que cada cop que anem a casa els meus pares fa igual. Guten Abend. Miquel? No, no conozco. Ich bin Jutta. Miquel, es pot saber què fots? Me'n vaig a Formentera. Els alemanys ja poden anar a ses illes, o sigui que m'he disfressat. A què sembla alemany? Home, més aviat sembles en Ben Schuster després de 2 mesos dormint al cotxe. Però no cal que et disfressis, si en Pedro Sánchez ha dit que d'aquí 4 dies obren fronteres. En Pedro Sánchez, dius? El mateix Pedro Sánchez que va prometre una taula de diàleg? Xata, és que t'ho creus tot. Ara entenc per què votes Esquerra. Miquel, vols parar de fer l'idiota i venir cap aquí? Que hem d'anar a casa els meus pares? No. Porto 90 dies sense poder anar a Blanes i ara resulta que els alemanys poden anar a les Balears a fotre's vermells com gangons. Doncs no penso esperar ni un dia més. Ah, o sigui, que et passes el dia a dia el bé que s'està a Barcelona sense turistes i després te'n vas a Formentera a fotre el guiri. Dona, no és el mateix. Jo no sóc un turista, eh? Sóc un viatger, sóc respectuós. Però si no tens ni idea d'alemany. Que no, diu? Mira, Frankfurt és menjar. Cotxe, Volkswagen, tia bona, Clàudia Schiffer. Però com es pot ser tan trunyo, eh? De veritat, eh, Miquel? Últim avís. Vine cap aquí, que els meus pares ens estan esperant. Que no, que jo no penso passar el cap de setmana amb els teus pares, podent-ho passar a Formentera de festa. Els passatgers del vol a Eivissa embarquin per la porta 5. Miquel... Carinyo, t'he de deixar que em vengo. Adéu! Hola, carinyo. No, mira, que m'han detingut al control de l'aeroport per no sé què de falsificar un passaport. Total, tu em podries venir a rescatar ara? És que no em podia perdre el cap de setmana amb els teus pares. Tu no ets alemany? Doncs que et rescati la Merkel. Auf Wiedersehen.